Arriba a Vic Dinosaurs Tour, la major exposició de dinosaures animatrònics a mida real. Tiranosaurus Rex, Diplodocus, Triceratops, més de 30 espècies d'animals prehistòrics que podràs veure, sentir i escoltar. Una aventura inoblidable per a tota la família, instal·lada al recinte final al Sucre, només els dies 6 i 7 de març. No et perdis Dinosaurs Tour. Compra ja les teves entrades a dinosaurstour.com. Havent segur amb totes les mesures de prevenció.